basat en fets reals. Hola, María. Què és això? La sanitat fora. ¿Y si me pongo enferma? Però els d'aquí ja no treballareu, ja no us fa falta. ¿Qué tal, María? Becas y libros tampoco necesitarás. ¿Y mis hijos? Ellos tienen más. María, este abrigo ya no lo vas a necesitar. Pero tendré frío para ir al trabajo. Ellos nos salen más baratos. María, això ja no farà falta més. Pero mitad y mitad, ¿no? Al menos. No, què va? Això és més guai, més progre. Me moriré de hambre. Què va? Això és més guai. No le podemos quedar nada. Això, tot fora, no necessitaràs res. Sin nada, Fora, fuera. tot fora. La Maria podria ser la teva mare, la teva filla, la teva nòvia, la teva germana. Qui es preocupa pels de casa? Plataforma per Catalunya. Primer, els de casa.